Bon dia a tots i a totes. Benvinguts i benvingudes a un nou programa de Radio Campus. Nosaltres som Aitana, Irene, Nacho i jo, Sara. A continuació, tenim a Joel, amb nosaltres per a que responga 3 preguntes a cada un que... Ai! Que es la farà Nacho. Hola, penya. Com estem? A ver, va, Joel, anem a començar. La primera pregunta és, tu què faries si estigueres en una isla deserta? Però tot deserta o Tot algo deserta, més? tot. Tot desert. Tot. Pues aniria a per aigua o a pescar, no? A pescar, hi ha mar, no? Hi ha mar. Aniria, me faria una canya pescar i que hi ha peixos i aquestes coses, sí, no? Per sobreviure. Vale, va, anem a la segona. Què faries si te perseguira un tigre? Es que un tigre es difícil porque escala también, entonces no sé qué hacer, no sé qué hacer. Pues le pegarían un palo, no sé, estaría bien, un palo, ¡boom! Aunque me mataría igual, ¿no? No sé. Bueno, va, anem a l'última pregunta, o si no. Què faries si tingueres a Marta Conejero en ta casa? Pero esta pregunta es rara, ¿no? Pues Marta Conejero, pues yo qué sé. Pues no sé, que se'n vaya a sa casa, ¿no? Y yo no la vull en casa. Perquè és molt pesat, però ja està, però no sé. Vale, va. Pues... Ara continuem en Aitana, que es farà un rànquing de la nit. Ara anem a dir els premis de la nit. El premi a dormir-se l'últim és per a Blai. El premi a qui ha xerrat més és per a Carme. El premi a qui ha embonegat més és per a Marta. El premi a qui ha roncat més és per a Aitana Ferrero. I per últim, el premi a qui s'ha tirat més pets és per a Gerard Conejero. I així s'acaba el rànquing de la nit. A continuació, Irene vos dirà el temps que s'espera durant la setmana. Avui fa molta calor, estem a 37 graus i durant la setmana s'espera superar els 40 graus. Ara Irene continuarà fent-vos una recomanació. Nosaltres vos recomanem que aneu a l'Heroi Merlin a comprar-vos una piscina per a la caseta, ja que amb tanta calor no peteix altra cosa que banyar-se, i tenen una gran varietat de piscines. I ara Sara vos recomanarà un grup de música. Un nou dia ha començat, em llevo al teu costat. Vos recomanem sentir a Miki Núñez, que té cançons molt xules, com per exemple Escriurem. La cançó d'Escriurem, la lletra es centra en valorar els moments compartits i el present. Miki Núñez explica que la cançó rendeix homenatge als records i a les persones que ja no estan, convidant a valorar el camí viscut. I esta cançó es troba al seu àlbum Amuza, on trobareu altres cançons com Celébrate o Coral de l'Arrecife. I fins així el nostre programa de Radio Campus. Adeu! Escriurem que tot no va ser fàcil,